El Seminari d'Idees Valencianistes de l'Associació Cívica Tirant lo Blanc afrontava dimecres la seva quarta conferència. El tema a tractar era la geografia del País Valencià i la persona encarregada de fer-ho, el catedràtic de Geografia Josep Vicent Boira. La xerrada va resultar una refrescant pluja de conceptes que reivindicaven l'actualitat i la necessitat d'una proposta geopolítica per al País Valencià. El professor Boira va començar la seva conferència subratllant el reviscolament del pensament valencianista que havia perdut el lideratge dins de la societat valenciana i que torna a recuperar-lo. El seminari del Tirant en seria una bona mostra. La conferència pretenia, en primer lloc, reivindicar la geopolítica com un assumpte de total actualitat. Temes com ara el corredor mediterrani, l'aigua, els ports o els aeroports, els rius o l'AVE ens recorden la vigència i la necessitat d'un mapa geopolític valencià. Boira va recordar que totes les societats tenen una narració que els recorda la seva trajectòria i que ara és definitivament imprescindible afegir un mapa. Tot país necessita un mapa, deia Boira, reclamant una reflexió sobre els interessos estratègics valencians com a millor manera de cohesionar una societat. La dificultat és traçar el mapa valencià en un entorn canviant de manera permanent. Per al professor Boira, els valencians hem de canviar l'escala a la recerca de noves propostes organitzatives més enllà de les actuals. Una organització que supera el municipi sense arribar a la província, per exemple. Els valencians necessitem un nou mapa comarcal preparat per afrontar el futur. Les euroregions serien una altra de les expressions d'aquesta necessitat de pensar a una escala diferent a les institucionalitzades actualment, com ara el municipi, la província, l'autonomia, l'Estat o la Unió Europea. Els conceptes de sobirania o frontera s'han de redefinir a l'hora d'aplicar propostes geopolítiques útils per a resoldre els problemes dels ciutadans. Es fa necessària la creació de nous conceptes per afrontar noves realitats. La conferència va finalitzar amb un torn obert de preguntes i respostes. El seminari descansarà durant les falles i es reprendrà amb la xerrada de Vicent Soler sobre economia del País Valencià.